Les instal·lacions de Campdrò van ser les encarregades de resoldre la temporada del Campionat de Catalunya de Promo Velocitat 2008. La cita comptava amb el gran al·licient de convertir-se en la cursa decisiva en la lluita pel títol de la categoria benjamina, la Promo RAC 50, encara que el gran dominador al llarg del curs, Fabio Quartararo, tenia molt a prop el campionat. Pel que fa a la classe de Promo 70, Xavier Vierge ja havia sentenciat el certamen al seu favor en l'anterior prova, celebrada a Parc Motor Castellolí. Al grup B de la Promo 50, els pilots becats Marc Garcia i Borja Sánchez van endur-se la primera i segona posició, seguits per Guillem Espinosa. Pel que fa al grup A, el francès Fabio Quartararo estava decidit a endur-se el títol que l'any anterior havia perdut precisament a la darrera cursa. L'altre aspirant era Robert Guellamo, que necessitava, però, un error del seu rival per optar al campionat. Quartararo no va donar treva a la primera màniga, però a la segona, Guellamo va donar arguments suficients del seu potencial i del seu segon lloc final a la general. Òscar Gutiérrez, amb una actuació molt regular, va sumar els punts suficients per obtenir la tercera plaça final, tot i que la segona cursa de la categoria era superat per Andrés Domínguez. Al grup B de la Promo 70 hi va haver una gran igualtat. Juan Miguel Antón va encapçalar la classificació a la primera màniga, però en la segona el triomf va ser per Francisco Ferra. Xavier Vierge afrontava la cursa amb la tranquil·litat de saber-se guanyador del campionat, però calia encara resoldre la plaça de sotscampió, amb Aarón Espanya i Josep Antoni Garcia disputant-se aquest honor. Vierge no feia cap concessió a Campdrò per davant de Jesco Racing, qui, malgrat només competir al tram final de la temporada, ha demostrat molt bones maneres sobre la Metra Kit. Aarón Espanya, campió de la Promo 50 el 2007, certificava la seva evolució amb un tercer lloc a Campdrò que li garantia la segona plaça de la general. Josep Antoni Garcia, relegat en posicions endarrerides, va veure com les seves opcions de superar Espanya es diluïen amb el pas de les voltes i s'havia de conformar amb el tercer lloc del campionat. Amb la cita de Campdrò es tancava una emocionant i trepidant temporada al Campionat de Catalunya de Promo Velocitat, bressol de les promeses que en breu estaran rodant els millors circuits del nostre país per fer-se un lloc als campionats regionals i estatals de velocitat. I per acabar, repassarem algunes de les cites més destacades de motociclisme. El 26 d'octubre, Campionat d'Espanya d'Enduro darrera prova, que es celebrarà a Reus. També el dia 26, cursa de supermotard al circuit d'Alcarràs. I el proper 2 de novembre, cursa del Campionat Mediterrani de Velocitat des del circuit de la Comunitat Valenciana, a Xest.